Hem arribat a hora justet. Quan arriben les embarcacions d'arrossegament ja veieu que hi ha així moviment a porta. A veure què estan portant. Gamba blanca, galera, lluç, caranc. Han arribat els germans femení, a veure què conten els meus cosins. A veure, és mentira, Podria ser, però no. Pues lo que más hay es gamba blanca y lluç. Esto es corpa. Corpa, molt bé. I tot això d'ahir al morralla, no? Sí. Juan Antonio, que ja esteu així, ja heu arribat, a veure què heu portat avui. El parc és que anem a la gamba roja, el 80% o el 90% del recibo és la gamba. Este és l'as d'oro nostre, la gamba de Dénia de primera. Que arregla és i tot, Està anant tot bé. Està perfecte, tot el peix de totes les embarcacions. Tot el peix es subhasta, els xicos li tiren el gel, té la seva etiqueta. I volia dir-te també, com a curiositat, a vegades se me pregunta què és això del peix de rebuig? Què és el peix de rebuig? Bueno, el peix de rebuig en si no existeix. En Dénia, per lo menos, vàrem arribar al moment en què quan un peix, siga perquè n'hi ha molta oferta o siga perquè és un peix poc conegut, quan arriba un preu que trobem que és indecent, la cofradia el compra, el talla i no el fiquem en el mercat. I què feu, el tireu o s'utilitza? El que han fet és, en l'Institut Maria Ibars, en els alumnes de la cuina, varen fer un conveni i el que fem és portar-los este tipus de peix per a que ells experimenten, facin receptes. Últimament n'hi ha molt poc d'este tipus de peix. El peix està venent-se en prou normalitat. Gràcies, Juan Antonio. Me'n vaig a veure jo quins plats fan. Adéu, gràcies per tot. Adéu. Cuidao la Moixa, el tallaràs els dits. Hola, Carolina, què tal? Més bo de treball que m'agrada a mi, Vinc a veure com elaboreu vosaltres el peix de rebuig. Hi veig així 3 equips. Ahí estan treballant, mira, com tallen. Moixa, que a mi m'encanta. L'heu secat? No, per a res, l'hem fet al vapor. M'ha portat el davantal perquè entra en el protocol del programa, Molt bé. Però jo avui vinc de jutgessa. Vaig a veure què fan i els puntuaré tot. El primer equip estarà fent unes croquetes de allipebre de Moixa. La base l'hem fet en un sofregit de puerro en oli d'oliva virgen extra, moixa, i el passem per farina de dacsa, pan amb pimiento. No sé com estarà quan ja l'emplateu, però fa molt bona oloreta. I això jo crec que ja va puntuant, Això espere. Que sí, dona, si tu confia. El segon equip estarà fent l'ensaladilla de Moixa. Hem fet la moixa al vapor, la creïlla, ou dur amb gambes, que també hem cuit al vapor, amb piparra i alcaparra. I la maonesa. Que vos agrada la cuina? Sí. Esteu callaets, Esteu concentrats, que no digueu res. Té que salir tot bé. I el tercer equip, un allipebre de Moixa. Mentre estaves ahí explicant els que ha fet els meus companys, hem fet ja l'allipebre. Molt bé, que faeners, no? Escolta, això puja nota. Porta all, creadilla, moixa, cayena i pimentó. Àlex, la veritat que dona goig veure als futurs cuiners com estan elaborant aquests fantàstics plats i és una iniciativa que haveu promogut vosaltres. El promotor d'esta iniciativa és el projecte Punt Nàutic de Criama, un projecte subvencionat per la Vora i que depèn del Pacte per al Desenvolupament Local del Territori. Aleshores, nosaltres el que fem és intermediar amb els distints actors del territori, en aquest cas les cofreries de pescadors, sabent que en el Maria Ibar estem en el cicle de cuina, van contactar amb ells i els vam proposar aprofitar este producte que al final té una qualitat excel·lent per a donar-li eixida. És fantàstic el projecte, Àlex, tindré que tastar-ho, Vaig a veure... Va, un 10. Va, un altre 10. Un altre 10. No us queixareu, és que no puc ser roïn mai, ni de jutgessa ni de res. Enhorabona a tots, equip. Moixa!